La fe en principi és un coneixement que es transmeten els pares quan són petits, no? Que es van educar en la fe en Jesucrist, els catequistes, i és una cosa que t'ajuda a ser millor, més bona persona, però arriba un moment, a una certa edat, que potser ho deixes de banda, o sigui, segueix sent tu, però ja no confies davant l'església o en el que t'havien ensenyat i ho deixes. Però com que Déu és allà, algun dia et torna a replegar, no? I és quan tu experimentes que realment ell existeix i que si fas i tornes a anar a l'Evangeli, o sigui, te llegeixes l'Evangeli i tu llavors ja no perquè t'ho diguin, sinó perquè el vols llegir, i dius, vale, intentaré veure si és veritat això. I ho intentes, llavors que tot és tal com està escrit, que si vius l'Evangeli, vull dir, Déu et portarà com per la vida, no? Vull dir que no... I que això fa viure en confiança i intentant ajudar els altres, amb amor, no sé. Vull dir, davant el sofriment no saps per què, o sigui, el sofriment no el cerques, però no saps per què hi és, no? És a dir, Jesús va sofrir molt, nosaltres som que també hem de sofrir, però que, no sé, un gran sofriment jo personalment no l'he tingut, un gran sofriment. Fins ara, suposo, ja arribarà, la malaltia, tot arribarà, però crec que la fe en Déu ho superarem, no? No sé.